No queremos ser esclavos de Alemania ni carne de cañón para Washington. Avui 20 de juliol han signat els primers pressupostos decreixents de la nostra democràcia ausent, els pressupostos de les retallades. Ens retallen la salut, l'educació, la cultura, els pilars del nostre benestar social. Amb les seves polítiques neoliberals avancem a passos agegantats cap a un model de sanitat pública de beneficència. Anem directes cap a la privatització. El viernes 15 a las 8 de la tarde se cerraba el centro de salud. No había más urgencias. A las 7 y media, 200 vecinos de Castellbisbal entramos y ocupamos el CAP. A las 8 y 5 de la misma tarde del viernes, cuando hacía 5 minutos que debería estar cerrado el centro de salud, entró una mujer con un infarto. La doctora que la atendió allí dijo que esa mujer seguía viva gracias a que habíamos ocupado el centro. El señor conseller Mena, responsable de empresa y ocupación, ha dicho que más de la mitad de parados que hay en Cataluña nunca más volverán a tener trabajo. Vamos a luchar por una renta digna que nos permita vivir en condiciones. O nos dan trabajo o nos dan la renta. Els dos sindicats, Comissions i UGT, majoritaris, han firmat 6.500 acomiadaments a l'empresa amb més beneficis del país. Hem trobat una llei que diu que totes les empreses que tenen beneficis però tenen invertir una part d'aquests beneficis en acomiadar, tenen una desgravació fiscal aproximadament de 300 milions d'euros. La primera cosa és anunciar que és una empresa on ja fa molts anys que estem en precarietat laboral. No n'han tocat ni un de lloc de directius, ni un, i això ho vull denunciar-ho. Han agafat la massa salarial més baixa i han dit que això són retallades necessàries. Pues demà sortirà l'armada safada per un ERE. Un ERE que en un principi volia despedir a 200 treballadors i treballadores. Hi ha una reunió a les 4 del comitè d'empresa. Un comitè d'empresa que ha negociat amb el govern i que vol aprovar un ERE de 150 treballadors. Un ERE que la gent que es quedi enviarà infermeres i experts d'infermeria al mileurisme, que farà treballar més per cobrar el mateix. La idea bàsicament és fer una consulta contra les retallades. És una eina més que tenim per lluitar contra les retallades, per deslegitimar-los. Nosaltres al carrer, a través de consultes, no, als barris, als centres de treball, etc., podem dir que la gran majoria de gent està en contra d'aquestes retallades. Que ens anem plantejant de cara al setembre com un dia a la setmana tots els barris i pobles podem ocupar el banc i denunciar tot el que estan fent. Coordinar i seguir extendiendo les expediciones a totes aquelles empreses que estén en lucha. Y al mismo tiempo ir preparando un tercer encuentro de trabajadores y empresas en lucha para discutir la forma de coordinar e ir preparando una huelga general desde abajo. Ir imponiendo a la burocracia sindical de Comisiones Obreras y UGT que se levanten de las mesas de negociación, que dejen de negociar con Zapatero, que dejen de negociar con más los despidos de los hospitales. El 15 de octubre en muchos sitios, en muchos países se está lanzando la idea de hacer una movilización global contra los políticos y los banqueros que están intentando dominar este mundo y nosotros le vamos a decirle que no.